Des de primera hora del matí, els tècnics municipals inspeccionen un a un els habitatges que divendres passat varen haver de ser desallotjats per risc d'esfondrament a la costa d'Ambrosa de Palma. Per motius de seguretat, els bombers desallotjaren també 6 locals comercials situats en aquest cèntric carrer de ciutat. Tot fa pensar que un forat a la teulada d'un dels edificis va originar el deteriorament de l'estructura i això va fer que un veïnat de la zona avisés del risc d'esbocament. Des de llavors, el pas d'aquest carrer comercial està tallat, un fet que preocupa i molt els empresaris de la zona, que temen que això repercuteixi negativament a les vendes, especialment just abans que comenci la campanya de Nadal. També demanen celeritat a l'Ajuntament per solucionar el problema. Però sí que voldríem també que les coses se fessin amb una mica d'urgència, ja que el desallotjament va ser d'urgència. No s'hagués agradat que durant aquest cap de setmana s'haguessin fet coses. Ens agradaria que ens informassin perquè la situació, no importa que ho digui, és molt, molt delicada i això no ajuda gens ni mica. I més, damunt unes fetges molt importants de Nadal i que aquest carrer és un pas obligat. S'espera que durant aquesta setmana comencin a puntualar l'immoble. Mentrestant, membres de la policia local custodien les 24 hores la zona per evitar que cap ciutadà passi per aquest tram de carrer.